perquè vivim per viure somnis. De matí ens llevem del llit per descobrir nous horitzons. Amb un somrís em posem les sabates, obrint la porta de casa i eixim al carrer, amb l'ànim d'inventar nous camins. I és així com aprenem que a cada pas hi ha un petit gest que ens eixampla l'ànima, ens escarota el cor, el seu batec. I aquest gest és el que ens empenya a avançar, a donar un altre pas, a dibuixar camins pels camins dels somnis.